Molt bon dia, família! Jo soc l'Aleix de Cube i avui us porto una nova sessió del programa Jo entreno a casa by Cube. Avui us porto un workout of the day. Ja. La sessió d'avui constarà en fer un escalfament, fer un bloc número 1 on treballarem les cames i abdominals i el bloc número 2 on treballarem braços i abdominals també. El bloc 2 és una mica més difícil, però reduïm una mica la meitat de repeticions, sí? Així que res, comencem una mica... Ah, sí, una cosa que no us he dit, necessitem un cronòmetre, d'acord? Així que res, comencem escalfant, braços, fem costat, costat, fem 30 segons més o menys i canvis braços endavant. 30 segons també, cada exercici 30 segons. Sí? Un cop acabem, endarrere. Mou la cintura a un costat, costat, costat. Perfecte. I un cop tenim els braços, anem a per les cames. Fem skipping suau. Recorda que estem escalfant, comença a activar el teu cos. Un cop passin els 30 segons, anem a passar a l'ocult. Un cop acabem això, anem a fer una mica més d'intensitat i anem a passar al jumping jack. Qui no vulgui fer jumping jack, pot fer això. I per acabar, farem uns squats. Bé? Intenta baixar el màxim que tu puguis, però recorda que estem escalfant, amb la qual no fa falta baixar fins a baix de tot. Sí? En que baixis uns 3/4, em sembla perfecte. Sí? I un cop hàgim acabat els 30 segons de cada exercici, comencem el WOD. Som-hi! Vale, de què consta el WOD? Farem 4 exercicis de cames i farem 20 repeticions cada exercici. Entremig de cada exercici farem 30 segons de planxa. D'acord? En total, 5 rondes. Qui no es vegi capacitat o a mesura que anem fent els exercicis et notes una mica cansat, pots reduir les rondes dels exercicis. En menys de 5, en pots fer 4, 3 o 2. Va, però intentem fer un màxim 3. D'acord? Primer exercici farem 20 squats normals, 20 squats. I com he dit, un cop els acabem, passem a la planxa baixa 30 segons. Mirem el rellotge i contem 30 segons. Sí? Un cop hagin fet aquests 30 segons, anem a fer l'anys a una cama. Sí? Anem endarrere i baixa. 20. Sí? Un cop hem acabat, 30 segons de planxa. Tercer exercici, l'anys, però amb l'altra cama. Sí? Si no estarem descompensats. Sí? Fem 20 i 30 segons. I a l'últim exercici farem 30 segons d'un squat isomètric. Necessitem una paret, amb la qual mirem el rellotge, ens col·loquem, molt important, tota l'esquena apoyada a la paret i les cames a 90 graus. Un cop estiguem així ens compta 30 segons. Sí? Estem 30 segons i el mateix, anem a fer 30 segons de planxa baixa. Un cop hagin fet una ronda, podem descansar un minutet. Vale? Us faig una ronda ràpida perquè ho veieu. Sí? Som-hi! Gawking at the tricks of your sleeve. Too good to be truthful. I'm in a room full of entertainers and thieves. Used to let it go. Oh no. Way up,
Vale. I un cop acabem una ronda, com he dit abans, en fem 3, 4 o 5. D'acord? Les que puguem. Vale, família? Un cop hem acabat el primer bloc, anem a descansar com 2-3 minuts, vale? Per recuperar forces pel segon bloc. Vale? El segon bloc serà la mateixa metodologia, però com he dit abans, reduïm repeticions. Per què? Perquè, com he dit, anem a fer força de braços i és un pèl més dur. Vale? Els 4 exercicis seran flexions de pit, flexions de tríceps, burpees i climbers. És dur, però ho aconseguirem. Vale? Són 10 de cada. Vale? I per descansar, entre mig i mig, farem sit-ups. D'acord? Primer exercici, com he dit, flexions de pit. Obrim braços i al baixar hem de tenir un angle de 90 graus. Sí? I d'aquí en fem 10. Un cop hàgim acabat, passem al sit-up. I d'aquests en fem 20. Vale? Segon exercici, flexions de tríceps. Com ho fem? Col·loquem les mans en diamant i els colzes tancats. Sí? Col·loco cinc, tanca colzes i 10. Vale? Fem els 20 sit-ups i anem pel tercer exercici, que són burpees. Vale? Us deixo no tocar el pit al terra. Vale? Podem fer, fas un squat, una planxa activa, tornes i saltes. Si no vols saltar, no saltis. Vale? 1, 2, 3 i amunt. 1, 2, 3 i amunt. Vale? I quart exercici, climbers. Vale? Agaiem aquí, intentem no aixecar el cul, baixa el cul i portem el nostre genoll als nostres colzes. Sí? Cada 2 és una repetició. Vale? Com abans, us faig una ronda ràpida. Sí? Vamos! So rare to see smiles without vanity. Every day I make mistakes, but I'm glad to see I cannot cover them up Instagrammically. The clicks start coming and they don't stop coming, and the people got something to say, and it feels great. Give it what you got right now, and take your best shot right now. Família, i així, si ho aguanteu, 5 rondes. I fins aquí el Botó de dia. Espero que us hagi agradat, que hàgiu suat, us hàgiu cansat, però hàgiu treballat. Sí, família? Ja estem a la fase 1 i ja comencem a arrencar cap amunt i ja veiem la llum al final del túnel, sí? No oblideu en donar subscriure's al nostre YouTube, Instagram i a les nostres xarxes socials. Jo soc l'Aleix, tècnic de Cube, i us envio un petó. Ens veiem molt aviat. Adéu!